Caldes col·locarà plaques en record als veïns de la vila que van ser deportats als camps de concentració nazis. El ple de l'Ajuntament de dijous va aprovar per unanimitat col·locar plaques Stop l'Stein en els punts de la població on hi van néixer persones que van ser deportades o bé van morir als camps de concentració nazis. Stop l'Stein, en alemany, vol dir llamborda que fan sopegar, i a la comarca n'hi ha diverses a Granollers, totes fetes a mà per un artista alemany, i arreu del món ja n'hi ha 60.000. El govern calderí, d'acord amb l'oposició, no només col·locarà les rajoles, sinó que també en farà difusió a través d'activitats amb la memòria històrica i de sensibilització a les escoles. La tasca es farà d'acord amb el Memorial Democràtic del govern català. A més, es recolliran totes les investigacions que s'han fet sobre calderins que van patir l'horror nazi per no descuidar-se ningú.